La poesia des de molt petita, o sigui, pràcticament al mateix temps que en el món de les lletres, no? De començar a llegir o de començar... duia a la mare unes tertúlies poètiques, no sabíem qui deixar-me, llavors em duia a mi i teníem 7 anys, una cosa així. I ja vaig començar de seguida a intuir que hi havia unes coses que es deien poemes i que jo podia fer-ho, no? I sí, potser és l'única cosa ben bé constant en la meva vida, la poesia, des de llavors. Del tot, no, una mica no, tira llarg. Sí, del tot perquè justament jo no m'he dedicat a estudis de filologies, de literatura, tal de qual. Autodidacta, que el que vol dir autodidacta en el meu cas és que he sigut buscadora per lliure de mestres, no? He après del que he llegit, he après de persones, d'altres poetes, o sigui, ha sigut una qüestió de tenir les antenes, els radars posats. Auto no, sempre t'alimentes de coses, però sí, en el sentit en què s'entén la paraula, sí. És que ja em costa molt de dir, perquè a l'haver començat justament tan jovenet, el que sí que he tingut són poetes que m'han agradat molt, no? Poetes que he anat seguint, però és que n'hi ha molts, vull dir, em seria difícil ara esmentar-ne un o destacar-ne dos, o sigui, n'hi ha uns quants. El pitjor és que sí que la poesia t'atrapa en el moment més inesperat i el pitjor és que jo no porto la precaució de la llibreta. I aleshores, clar, què fas? Doncs, a vegades he arribat a escriure en bitllets de metro o en paper higiènic, vull dir, a la desesperada, no? O demanar amb algú Però sí que és veritat que de vegades hi ha idees que, a més, si en aquell moment no te les apuntes, si en aquell moment no val allò de dir després me'n recordaré, després no, perquè després no te'n recordes moltes vegades. I sí, però sí és veritat que escrius mentre vas pel carrer, escrius mentre... No és tant el fet de seure... Pel que fa a la poesia, el que és novel·la, el que són contes, tot això sí que ja requereix una infraestructura més... Però la poesia és més una qüestió de... mentre vius. Sí, no sabria ben bé explicar per què, tampoc, però sí que em sento més poeta, millor que novel·lista, no? Primera, no tinc les condicions adequades de vida, de temps, de tal, per dedicar-me a fer novel·les, perquè tinc la vida allò com complicadíssima en aquest sentit, però tampoc crec que o sigui, he fet 2 novel·les que algun crític ha dit aquestes novel·les no podien deixar de ser escrites i amb això m'identifico molt. He escrit les 2 novel·les que no podien deixar de ser escrites, que les havia d'escriure, però no m'he sentit novel·lista en el sentit de dir, doncs ara la tercera i ara la quarta i ara... I en canvi en poesia és diferent, és com una mena d'estat en el que estàs submergit. Alguna cosa així, però tampoc no ho sé explicar. Anys que no passa res i de cop i volta, doncs, un premi, un altre, tal, un reconeixement, i llavors, doncs, ho agraeixes moltíssim, no? Perquè, de fet, tot el que t'arriba, o almenys per mi, que jo no comptava mai en publicar ni un sol llibre, anava escrivint poesia, però jo pensava això de publicar llibres ho fan els altres, no? Per mi són propines fantàstiques. I sí, es rep molt bé, i el del llibre traduït al francès, doncs, de fet, no ho he buscat en cap moment, no he anat a veure a ningú per dir, escolta, no, un traductor, François-Michel Durazzo, que es va enamorar d'un dels llibres i va moure, i a partir d'aquí una editora a França, i això, i dius gràcies. Sí,
Sí, codirectora, la vam idear i la dirigim entre el Joan Duran, que també és poeta, i molt bon poeta, a més, i és una aventura, és una festa de la poesia, jo crec que bastant única. És un format, jo crec, irrepetible, i consisteix en un homenatge a 7 poetes, 6 en llengua catalana, una en una altra llengua, i els tenim allà com amb una mena d'acolliment, de convivències, de segrest durant un cap de setmana, i durant aquell cap de setmana l'homenatge consisteix en fer-los feliços, des de tots els punts de vista, des del reconeixement, posant l'accent en la seva obra, però també amb les coses que a ells els hi poden agradar, no? O sigui, primer els fem una mena de qüestionari allò molt especial per veure com són, quins són els seus desitjos, les seves pors, per conèixer-los humanament. I un cop allà, doncs, des d'un massatge tailandès fins a un concert personalitzat en què se senten les cançons que ells els hi han agradat més al llarg de la vida, tot personalitzat per cada un d'ells. I és una immersió, també és una cosa molt a la sitgetana, també, perquè Sitges és molt sorollós, és molt festiu, i la festa també participa d'aquest caràcter, no? Sí, a l'Hotel a Deshora és un llibre, com t'ho diria, d'alguna manera l'escenari és una cambra d'hotel. És un llibre en què hi ha 3 parts. Les 2 parts del davant tot transcorre en una cambra d'hotel. És una mica autobiogràfic, en el sentit que parla de 2 viudetats que jo vaig tenir o patir, de 2 relacions amoroses que a més eren com clandestines per diverses raons, i llavors això és el que ha impulsat aquest llibre. Però en el llibre no transcorre d'una forma, o sigui, els temps s'unifiquen, les coses succeeixen al mateix temps, els espais són una mica surrealistes, i la tercera part és una part d'esperança absoluta, d'un nou amor, del que hi ha després de l'hotel, després de la cambra, però que també participa de la cambra, o sigui, és una sèrie de complicitats absolutes. I, va fer un pròleg molt maco el Vicenç Altaió i estic contenta. M'agrada parlar en present, no? Perquè de fet l'esperantius era tiet meu, llunyà, però sí, no? Diguem que ell tenia 3 branques gitana i una branca paia, que és de la qual allà m'infiltro jo. I em va demanar per fer aquestes memòries, era l'any 2005, crec. Després es va escriure un altre llibre, però aquest va ser el primer, en català i en castellà, i més que una biografia, eren unes memòries del seu pensament, o sigui, de la seva manera de pensar, d'enfocar la vida, però també, clar, hi ha moltes anècdotes divertides, moltes aventures, o sigui, és un llibre molt frívol per una banda i molt seriós i molt profund per una altra. I d'això es tractava perquè també és una mica com era ell, no? Amb molta picaresca, amb molta... Vull dir, i em va quedar clar, home, era un geni, era un geni.